La pandèmia actual de la Covid-19 és una crisi global i també alhora una crisi de desigualtat que està sent analitzada pel Public Policy Center. La pandèmia és una greu amenaça per a la població i els barris més vulnerables, tant als països més pobres com a la població més pobra dels països rics. Podríem dir que en el nostre medi està plovent sobre mullat, donat que la Covid-19 està afectant a diversos col·lectius que, com els professionals sanitaris i socials, treballen amb serveis molt sovint precaritzats i mercantilitzats. També la població gran de les residències geriàtriques, que durant molts anys han estat mercantilitzades i treballen amb molt pocs recursos. I finalment també a bona part de la classe treballadora, obrers, caixeres, netejadores, treballadores de cures, que molt freqüentment han tingut que triar entre perdre la feina o arriscar la seva salut. Podríem dir que el virus en si mateix no genera desigualtats de salut, però les desigualtats socials generades per les polítiques neoliberals durant molts anys sí que ho fan. De manera que la Covid-19 es pot dir que és un amplificador de les necessitats i alhora s'ha convertit en una pandèmia de la desigualtat.